Preparem un dolç de tardor, panellets de pinyons i de xocolata. Passat el temps de repòs, dividim la massa en dues parts. Dividim la massa per als panellets de pinyons en dues parts i fem un xurro amb cadascuna d'elles. De cada xurro en fem 8 parts. Agafem dos bols, en un hi posem els pinyons i a l'altre l'ou batut. Arrebossem les boles, primer per l'ou i després pels pinyons. Pressionem lleugerament per tal que s'enganxin.